L'Ingrid va tenir un accident al cap de 3 dies d'haver-se comprat una moto i va rebre tot el cop en el cap. Aquestes lesions que ella es va fer en el cap, diguem que comprimien el seu cervell i les lesions eren irreversibles, va estar 2 dies ingressada, que això va fer que provoqués la mort encefàlica. En el moment del seu comiat, jo ja vaig escriure tot el comiat, el que es va fer en el tanatori, diguem, tot el Parlament ja el vaig escriure jo, i a partir d'aquí ja començo a escriure i començo a posar en ordre doncs, tot el que jo sento. Hi ha una part autobiogràfica i dins d'alguns dels capítols de la primera part del llibre hi ha una mica de pedagogia sobre la mort i el dol, el que no ens ensenya, no?, la societat, bueno, poder trencar una mica tot aquest tema tabú que hi ha sobre la mort, i en la segona part del llibre hi ha les fases del dol, hi ha respiracions, bueno, jo vaig canalitzar que les 5 fases del dol estaven unides amb els 5 elements, doncs hi ha els 5 elements, hi ha les 5 emocions, diguem que cada fase està connectada amb un element, amb una respiració, amb minerals, bueno, tot un treball que jo vaig fer. Hi ha un després, no?, de tot això, i des de fer aquest camí de creixement personal que ens permet la mort dels nostres fills, no?, tota la vivència que hi ha després de la mort, no? Si tu saps transformar-ho i no et quedes aferrat en el dolor, que pots veure tot l'amor que hi ha en aquesta vivència, doncs tot aquest creixement és el que compartim els pares.